És un fet evident que la pandèmia ens ha canviat a tots i a totes molt la vida. Molt, moltíssim. Hem canviat els nostres hàbits, els nostres costums, la nostra manera de veure les coses i, sobretot, han canviat molt les nostres activitats i fins i tot la manera de relacionar-nos. L'Institut d'Estudis Catalans vol explicar en un llibre en què hem canviat i quines han estat les conseqüències de tot aquest canvi. I per això ho ha fet de manera rigorosa i des d'una multiplicitat de mirades. Unes mirades que corresponen a la pluralitat de seccions que té l'Institut. Això és el que fa que aquest llibre sobre la Covid tingui l'originalitat d'aportar visions d'aquesta llarga pandèmia, tant des del punt de vista de la biologia com de la tecnologia, de la matemàtica i l'estadística com de l'ecologia, de la història de les pandèmies fins a la comunicació, a la sociologia o a la demografia. I fins i tot també a través del llenguatge, com s'ha expressat, perquè hi ha un fet que és evident, que segons com expressem les coses, condicionem la percepció dels altres. I en aquest cas, la pandèmia ha estat presentada pels mitjans de comunicació com una veritable guerra a la qual havíem de fer front. El que nosaltres volem és oferir a la societat catalana allò que nosaltres pensem que ens reclama, és a dir, una visió plural, una visió ben informada, una visió al servei del país. I això ens porta a l'inici, la funció d'assessorament als poders polítics, a la societat catalana, que tenen moltes acadèmies en el món, aquí a Catalunya la pot fer l'Institut d'Estudis Catalans i amb això demostrem el que nosaltres podem fer. Concretament, he analitzat la pesta negra de 1348 i un dels rebrots de la pesta de finals del segle XVI, en la que un metge italià que la va viure va explicar les mesures preventives que s'havien d'adoptar. Em va sorprendre molt veure que aquelles mesures preventives són sensiblement semblants a les que les nostres autoritats científiques i polítiques també, clar, van fixar quan va arribar l'epidèmia, però en canvi sí que hi ha una diferència abismal. Els nostres avantpassats d'aquests segles enrere no sabien realment el mal que patien. En definitiva, no tenien en realitat vacunes ni medicaments adequats per combatre aquella malaltia. Només podien adoptar mesures preventives, diria. El sistema sanitari ja en el moment de l'aparició de la pandèmia ja era un sistema que estava molt, molt just, que tenia molts dèficits de recursos, tant personals com d'infraestructures, i tota la pandèmia, doncs, ha suposat un sobreesforç per aquest sistema sanitari, sobretot pels seus professionals. Aquesta pandèmia continua. Els recursos segueixen sent els mateixos. Una situació com la de les primeres setmanes del març i de l'abril del 2020, el sistema no ho pot suportar perquè ni el personal està en condicions perquè està física i moralment molt esgotat, ni els recursos, doncs ja s'han gastat moltíssims recursos del que es tenia i del que no es tenia. La pandèmia, al meu parer, ha fet sortir de la zona de confort en el món de la ciència, però també ha posat en confrontació una relació que sempre ha estat complexa, però aquest cop s'ha portat a màxims, que és la relació entre el món de la ciència, el món de la política i el món dels mitjans de comunicació. S'ha posat a prova i s'han vist les seves disfuncions, fins i tot la confusió de rols. En alguns casos hem vist, per exemple, a científics fent de polítics, dient el que s'havia de fer. De vegades hem vist gent del món del periodisme fent de prescriptors, també. I també hem vist molts polítics defugint de les seves responsabilitats i deixant-les a l'esquena del món de la ciència. Per tant, aquesta confrontació, aquesta confusió de rols, jo crec que és un gran aprenentatge per millorar. La meva contribució es centra bàsicament en dos aspectes. El primer, mostrar com en l'interfase que sempre havien tingut entre l'economia i la salut, s'hi afegeix un altre de nou, que és l'interfase entre la pèrdua de salut i la pèrdua de l'economia. Sempre havíem parlat de l'economia de la salut des de la banda de l'economia,
la necessitat de creixement econòmic per finançar, fer sostenible el sistema sanitari, i ara hem vist que sense salut el que no és sostenible és el sistema econòmic. Què vol dir? Que les institucions importen tenir un bon sistema sanitari és decisiu pel bon funcionament de tot plegat. Els qualificatius han passat de qüestionar un sistema per insostenible financerament a voler aspirar a un sistema solvent. I la segona cosa a les alçades de la sisena onada és que l'impacte que van tenir amb la governança del sistema de salut encara està lluny de ser refet. En aquest llibre jo hi vull parlar una mica sobre aquest paper nou que hem adquirit els científics, que és la comunicació i la divulgació a gran escala. De fet, els darrers anys ha augmentat tot el que és l'interès o el reconeixement per abordar els problemes des de disciplines científiques diferents. I jo crec que en aquesta pandèmia hem hagut de pujar un graó en aquesta multidisciplinarietat i obrir l'espectre, no? A entendre que els científics formem part d'un ecosistema molt més ampli on hi ha molts altres actors amb els quals ens hem d'entendre, amb els quals hem de conviure i que un d'aquests actors és la societat. En aquesta pandèmia els científics hem hagut d'aprendre a fer aquest tipus de comunicació, aprendre a que fos una comunicació efectiva, que estigués adaptada al receptor que teníem davant, però sempre sense perdre el rigor. Probablement ha sigut un dels reptes més grans que hem tingut i jo penso o espero que l'haguem superat amb èxit. I penso que també el fet que aquesta comunicació hagi estat plural per part de persones diferents en formes diferents d'explicar, això penso que el que fa és sumar. La meva aportació a aquest llibre, a aquest informe de l'Institut, és una aportació des del món del periodisme i en concret sobre l'humor gràfic com a element per a poder copsar i entendre l'actualitat noticiosa. El que hem fet en este treball és estudiar les vinyetes publicades en alguns mitjans espanyols i observar quina ha estat l'evolució tot al llarg de la pandèmia. Això ens ha permès comprovar com s'ha fet un ús il·legítim per part dels polítics de la pandèmia per tal d'intentar desestabilitzar el govern i intentar treure profit des del punt de vista polític. Per altra banda, també ha estat molt interessant observar que ha hagut un biaix de gènere en el moment de mostrar els sanitaris que treballaven en els distints hospitals i que s'enfrontaven a la investigació d'aquesta pandèmia. Hem fet un estudi de 400 vinyetes de tot el món i la nostra sorpresa ha estat descobrir com el personal sanitari femení estava poc representat en aquest humor gràfic, quan precisament en aquests moments en els hospitals la presència femenina és fins i tot superior a la masculina. Les dades massives són molt útils per revelar patrons, tendències i associacions. S'ha d'anar en compte que no s'explotin en excés i per això hi ha les regulacions de protecció de dades que en particular són molt notòries aquí a la Unió Europea. Llavors, les dades, perquè no estiguin subjectes en aquesta legislació, han de ser anonimitzades. Llavors, hem vist, arran de la Covid, que s'ha fet servir geolocalització de manera massiva en molts països de l'est asiàtic, tot i que en el cas europeu hem de dir que aquesta manera de fer xoca amb els principis de protecció de dades que tenim. A Europa podem fer servir processar dades personals en el context d'una pandèmia, segons el que diguin les lleis dels estats membres, però sempre que sigui possible aquestes dades s'haurien d'anonimitzar. Tenim també les applis que s'han volgut fer servir per rastrejar els contactes. Aquestes applis hem de dir a hores d'ara que han estat una mica fracàs, per una banda per raons tècniques, perquè el protocol Bluetooth que feien servir no està pensat per endevinar si dues persones s'han pogut encomanar i, per altra banda, perquè el ciutadà té poca motivació per instal·lar-se una àplica que només li pot portar les notícies. Normalment, la conclusió que se'n treu és que si vols cooperació del ciutadà, a banda d'obligar-li, que aquí a Europa és difícil, li has de donar incentius.